Què és la caça? La caça és una activitat necessària per mantenir l'equilibri dels ecosistemes. Forma part de les activitats del món rural, juntament amb l'activitat agrària, la ramadera i la forestal. Aquestes activitats modulen, transformen i alhora conserven el patrimoni natural del país. Amb la caça, una activitat de lleure, es poden evitar accidents de trànsit, es controlen els danys de la fauna als conreus, s'equilibren les poblacions de fauna salvatge i es prevenen malalties animals que es poden transmetre a les persones i a la ramaderia. La caça és l'activitat més regulada de totes les que es practiquen al medi natural. Qui pot caçar? Poden caçar les persones que tinguin llicència de caça. En cas que s'utilitzi arma de foc, cal comptar també amb la llicència d'armes corresponent. Han de disposar d'un document d'autorització del titular del terreny on es vol caçar i, si és el cas, pagar la taxa establerta. No es pot caçar a les zones de seguretat, als refugis de fauna salvatge ni als refugis de caça. A més, és obligatori tenir una cobertura d'assegurança per responsabilitat civil. El cos d'agents rurals controla i vigila que es compleixi tota la normativa de caça. On es pot caçar? Hi ha àrees públiques i privades de caça. Ambdues han de comptar amb un pla tècnic de gestió cinegètica. L'objectiu és planificar un aprofitament sostenible de les espècies de caça, compatible amb la conservació de les espècies i dels ecosistemes. Actualment, es pot caçar el 90,5% del territori català. Quan es pot caçar? El Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació publica anualment els períodes hàbils de caça a tot el territori de Catalunya. S'estableixen en funció del tipus de terreny, la zona geogràfica i els tipus d'espècies. Es tenen en compte les zones afectades per incendis forestals, les derivades de condicions meteorològiques adverses i les que la caça d'una determinada espècie està prohibida. I tu, què pots fer? Amb una caça controlada es pot evitar la superpoblació de fauna salvatge i es conserven les espècies protegides. És important respectar els cartells de batuda. Valora el paper de la caça. Els caçadors també volen un medi rural viu. Respecta i valora l'equilibri del món rural.